La Unió de Federacions Esportives de Catalunya, conjuntament amb les 69 federacions esportives catalanes, va presentar al Museu Olímpic i de l'Esport la campanya Així jugo, que va comptar també amb la presència de personalitats dels mons polític i esportiu i representants de clubs i entitats esportives de Catalunya. Així jugo té com a objectiu promoure l'esport i una pràctica digna a través de l'esportivitat i els seus valors i posar fi a la violència física i verbal en els esdeveniments esportius que ha augmentat els últims anys. Durant l'acte, que va ser conduït pel director de la UFEC, Jordi Sans, el president de la Unió de Federacions, Gerard Esteve, va donar xifres i casos reals dels incidents violents en esdeveniments esportius els últims anys. I va destacar que aquests incidents, principalment, no es donen entre els esportistes, sinó en l'entorn. Per això la campanya Així jugo promou valors com educació, treball en equip, autosuperació, bons hàbits, confiança, compromís o respecte, per conscienciar sobre els incidents violents en esdeveniments esportius que han augmentat un 12%, o les sancions a clubs, que s'han incrementat un 31%. Durant la presentació al Museu Olímpic, el president de la Federació Catalana de Futbol, Andreu Subies, va explicar l'experiència de la campanya Respecte, promoguda per la federació que presideix. Una campanya que es va iniciar per protegir els jugadors i jugadores de les males conductes i accions que es poden veure a les graderies dels terrenys de joc i ha donat molts bons resultats en el món del futbol de base. La campanya Així jugo, impulsada per la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, rep el suport dels anomenats padrins, un bon nombre d'esportistes de reconegut prestigi com Pep Guardiola, Àlex Corretja, Joan Carles Navarro, Víctor Tomàs, Marc Bartra o Natàlia Via Dufresne s'han volgut sumar a la campanya i al que representa. Sí, jo crec que és molt important. A més, jo ara sóc mare i també estic començant a viure tot això, el tema dels pares, dels nens, les activitats, i crec que és molt important que els nens visquin un entorn saludable i amb uns valors, que l'esport té uns valors molt importants i que els pares sovint moltes vegades s'obliden i van més a inculcar coses que potser es desvien una mica d'aquest camí, no? I jo crec que és molt, molt, molt important que els nens es formin dintre de l'esport d'una manera justa i sobretot sense violència. La primera bona notícia en aquest sentit és que tenim molt controlat quin és l'augment de la violència a l'esport, que tenim una unió molt forta entre totes les federacions i entre tot el sector esportiu i que ens hem posat d'acord, doncs, per atacar-ho, per fer una societat més, amb més valors, amb més il·lusió, amb més ganes i amb, sobretot evitant i eliminant qualsevol brot que pugui ser negatiu de cara a la pràctica de l'esport. I aquesta és una campanya molt positiva, molt pensada en positiu, en valors, amb ganes, doncs, de la gent pugui jugar i jugui amb tranquil·litat i amb aquesta transmissió, aquesta corretja de transmissió dels valors que és tan important. El que hem procurat també en aquesta presentació és que una de les federacions que va tenir, doncs, més sensibilitat inicial, doncs, també per la problemàtica que ell tenia, que era futbol, doncs, ens ha explicat el seu cas, un cas d'èxit que estem segur que tot l'esport podrà tenir, sens dubte, els propers temps, mesos o anys, depèn de com acabin evolucionant les diferents campanyes. Aquesta campanya suposa un abans i un després en la manera d'entendre l'esport. Jo avui vull posar en valor, diguem, l'oportunitat que han tingut el món federatiu català, per tant, les més de 70 federacions i la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, d'identificar que més enllà de que hi hagi un resultat o un altre en el camp, el resultat sempre serà positiu si som capaços de, al costat del marcador, posar-hi, doncs, un comportament, jo diria, exemplar per part dels jugadors i per part del públic. Per tant, penso que avui el que fem és iniciar una nova etapa en la que serà, diguem, tan o més important els gols que es marquin, les cistelles que es puguin encistellar, però també el comportament del públic a l'hora d'animar, doncs, els equips als que ens vagin a donar suport. I per tant, avui hi hem volgut ser, doncs, per recolzar aquesta iniciativa i per també, doncs, mostrar el nostre compromís amb aquesta campanya que avui s'ha presentat, però sobretot amb tota la, diguem, dimensió que ha d'anar guanyant a través de pavellons, d'estadis, de camps arreu de Catalunya i que ens agradarà, doncs, ajudar a amplificar, doncs, aquesta iniciativa del món federat.
La campanya Així Jugo consta d'una plataforma web, aixijugo.cat, on es poden trobar els valors de l'esport, uns indicadors d'alerta per detectar situacions violentes i les fotografies dels esportistes i referents esportius que donen suport a la campanya, així com un apartat on tothom qui ho vulgui es pot adherir a la campanya. A més, totes les federacions esportives catalanes rebran una pancarta amb l'etiqueta Així Jugo per als esdeveniments esportius que organitzin. La presentació va concloure amb una fotografia de grup del centenar d'assistents amb el cartell Així Jugo a favor dels valors de l'esport.